La penúltima, el programa més escoltat a la galàxia M51. O això diu en Fran. Doncs sí, ens portem 30 programes i encara seguim fent aquesta secció abans d'acabar el programa. Sembla que Marc Andreu no prengui les indirectes que li diem, que no segueixi fent tutorial per a damis. Com? Que no t'agrada la secció? No ho havia notat mai. Ah, no? Mira, seré una mica sutil, però la teva secció és una puta merda. Només copies coses d'internet, que t'esforces menys que... Perdona, Miqui, no he acabat d'escriure el guió perquè al Google no he trobat cap acudit d'aquests d'esforçar-te menys. És igual. A veure, és igual, deixem-ho córrer. Estàs preparat per començar, Marc Andreu? Sí, Ara? Ai, és que has dit Marc Andreu. Has xafat l'acudit! Vaja! El teatrillo. Totes les meves línies no serveixen per res. Seguim, com si no hagués passat res. És igual, Marc, estàs preparat per començar? Ara, un altre cop he de cantar? No, tu no, l'altre Marc. Ah, vale, que m'he de guardar la veu per aquest dissabte, que si no me mare em mata. Però on has d'anar dissabte? Recorda que en fem un programa especial d'Eurovisió. Doncs això mateix, vaig a aquest festival o algú per l'estil. Ma mare m'ha dit que si la puc acompanyar cantant mentre ella fa una actuació a Bagdad o alguna cosa així. Marc, prou! No vull saber quin tipus d'espectacles fa te mare... Ah, res, fa un truc que s'anomena la xistera màgica i... Marc Andreu, comença ja amb la secció, que això és pèssim. Sí, jo... Bé, i després d'aquesta prova de guió per la sèrie d'humor com si fos ahir... És moment d'anar al gruix de la secció per conèixer quin tutorial ha estat el més votat, no? Si heu entrat a @lapenultima_cf, tant a Twitter com a Instagram, heu pogut votar entre dues enquestes que competien, que era cómo detener una boda o cómo fingir tu propia muerte. Ja ho heu fet, Miqui? Bueno, és que normalment... Sí, bé. també ho he fet. Doncs no farem esperar més, això ho tinc escrit. Avui explicarem com la gent del Burger King, que et fan esperar molt. Exacte. Burger King. Doncs no farem esperar més. L'eslògan que mai tindrà Burger King. Avui explicarem el tutorial de... ¿Cómo detener una boda? Bé, són... Jo no m'he il·lusionat gaire perquè a mi m'agraden molt les bodes. Sí. M'encanten. Jo m'ho passo superbé les bodes. Però és l'única persona. No, jo ploro, ric... Bueno, per però mi a quin preu? Perquè has de pagar. clar, sí, vas sí, sense pagar. Jo ja elevadíssim. Anticipo que vaig vomitar en una boda, no de borratxo, sinó d'empatxe. I això és veritat. Sí? Sobre l'esquena d'una cunyada. Sí. Bé, recordar que són tutorials reals que estan a internet, que els podeu trobar, que els ha escrit algú Sí, a internet tot és veritat. I tu te n'has apropiat, sí? Sí, per no fer feina. Bé, seguim. Todos hemos visto en las películas en donde una persona detiene una boda en curso para recuperar la persona que realmente ama. En realidad, detener una boda es una tarea mucho más seria. Involucra mucha consideración y planificación, así como el hecho de pensar honestamente en tus motivos e intenciones. Si realmente crees que la pareja no debería casarse y crees que estás justificado en hacerlo, esta es tu guía. ¿D'acord? Vale. Seny, sempre. Tenim les premisses ja. Que fort, les trames de comèdia romàntica són coses sèries al final, eh? Sí. Uau, vaya intro, Et deprimeix una mica i tot, no? Ona de Sants no es fa res. Que turis boda. Bé, el primer punt diu, considera tus motivaciones. Reflexiona primer. Antes de intentar detener una boda, tienes que pensar por qué has decidido hacerlo. Pregúntate si crees que tienes las mejores intenciones para con ambas personas al detener una boda. D'acord? Que estiguin a la mateixa posició. Vull dir, potser t'agrada un, però pensa, hòstia, després protegeré l'altre. Una mica... Però això ja està malament. Es complica, clar. Està malament. Però qui ha escrit això? Ada Colau? Aquí trencant bodes? Un moment, si veniu a analitzar els tutorials, Ignasi, no és el lloc, perquè estan tots malament. Distància em sembla fatal. Però és que a més, vull dir, si vols aturar una boda, moltes vegades és perquè realment t'interessa particularment una de les persones d'aquella parella que s'està casant. No perquè diguis, no, és que els dos estan superbé, No. estan més junts els dos i... O potser ets el pare, la mare que està pagant la merda aquesta i diu, hòstia, millor ho paro. perquè està pagat, ja ho has la pagat factura, tot, tot pagat. Putejar per igual. Mira, por ejemplo, ya que deies la mare, diu, habla con los miembros de tu familia y otras personas involucradas en la boda para averiguar si alguien más opina lo mismo. Us podeu allà confabular contra el membre de la família. Quin moment estrany també, Oye, la boda ¿la paramos o qué? Una reunió familiar. En quin moment es sorgeix aquesta conversa? No hay huevos, ¿no? I la gent comença a rajar i s'han casat i tu, me cago en tena. Oye, que se va a casar con el asesino, ¿decimos algo o no? No, tú tira. Una pel·li que fos només això. Una hora i mitja de... ¿Le interrumpo o no? La discussió.
Coses que pots fer, ¿no? Para aturar la boda y no anant a lo típico que sabem. Diu, convence a la pareja de esperar un año. Si no puedes convencer a uno o ambos de los tortolitos de que suspendan la boda, puedes probar pedirles que esperen un año. Sí. I Però no el dia de la boda, perquè està tot preparat i quiere... Esperaos un año! No és el moment. Això és com fer-se un tatuatge, sempre diuen, no, si no els tens segur, espera't un any. La mateixa merda. Clar. Una excusa que digo aquí para esperar otro año podría ser eventos familiares próximos, como el 80º cumpleaños del abuelo o el nacimiento de un bebé nuevo, para que ellos sean el foco de atención realmente. Otra boda. Aquí està proposant, tingues un fill per evitar una boda. Però consell terrible. 9 mesos abans de que passi la boda. Sí. O encara gràcies que no he dit mata tu abuelo. No. Fer tràmits per adopció rapidíssim. Nos acaba de llegar, por favor. ¿Qué eres, del Opus? No, interrumpo bodas. Ja porto 7 anys. Porto 7 anys interrompint aquesta boda, no pararé. És Angelina Jolie, no? Bé, també els hi pots dir, per exemple, que sugiere una boda falsa. Discute realizar una celebración de la boda sin el ministro y el papeleo. Nadie más tiene que saber que no es legal y de todas formas pueden divertirse. Esto puede satisfacer a una pareja que anticipa el evento y la festividad, pero evitar cualquier problema con abogados de divorcio más adelante. O sigui, és com posar-los sobre avís, en plan, potser us separeu, feu... O sigui, això bàsicament seria l'homeopatia de les bodes. Sí, abans pensava que això ho havia escrit Ada Colau i ara crec que és Quim Torra que ha escrit aquests tipus de tutorials. Però aquí proposa com segrestar el cura a l'últim segon i que entri un tio vestit de cura i faci com el ritual. I tot fals, i ja està. Era mentida. Bé, una altra de les opcions que diu és espera a que el matrimonio fracase más adelante. Si la pareja es relativamente joven y es su primer matrimonio, hay un 40% de posibilidades de que termine en divorcio. És arriscar-te molt, també t'haig de dir. Les estadístiques, I és un mal consell, perquè el consell era com aturar una boda. És com, no, tira, paciència. Si has fracassat, si no saps fer-ho, pues bueno, que ja s'ha separat. Clar, era l'últim punt del tutorial davant dels consells i potser deien, posem aquí el que ens ha vingut al cap després. Però has d'estar molt desesperat per llegir aquest tutorial i fer-li cas. Sí, tu creus? Sí, de tots els que 30 que hem explicat, ara te n'adones. Cada programa em sorprèn. Hi havia alguns d'útils. Vull acabar amb uns consells que diu, per exemple, será más efectivo si no te ven como la persona loca que viene a arruinarle sus planes de boda. En plan que entra, se dice, se comenta, saps? Que no vegis molt la cara. Disimula tu locura. Sí. Perdona, si entra James Bond a tallar una boda, jo penso que no està loco. En plan, vengo a impedir esta boda. Sí, James Bond. No hi ha cap manera que no tinguis l'aspecte de la persona loca que va parar la boda si has buscat aquella persona. Només pot ser aquella persona. O en plan, he ido al psicólogo para pedir este certificado que demuestra que no estoy loco, ¿vale? ¡No estoy loco! ¡Paren mi locura! Lo primer que dius a l'entrada, no vengo a parar esta boda, Bé, seguim amb un altre consell que diu: si sueñas con entrar corriendo a la iglesia gritando yo me opongo, después de que el ministro pregunte si alguien no está de acuerdo con la boda, piénsalo 2 veces. A diferencia de las películas, la mayoría de los ministros no usa esa línea. En cambio, pide ruido en apoyo al matrimonio. ¿Y si ¿Piden qué? Ruido en apoyo al matrimonio. Ah, ruido és com... I si el ministre hagués de dir alguna cosa, diré stop it. Stop it. Stop it. I don't want Clar, tu to do estàs this. allà a la cadira esperant a que digui quién se opone al matrimonio, però no arribarà mai. També mola aquesta idea de Borrell entre el públic. Stop the wedding. Stop the wedding. Stop the wedding. Sí. Jo continuo estil el cura, no. Esto no. I vull acabar amb un últim consell que ens dona que diu: interrumpir una boda no es recomendable. Es una ruta dramática que puede arruinar tu reputación y es posible que ni siquiera funcione, ya que algunas parejas se casan legalmente firmando la licencia matrimonial antes de la ceremonia. Això sí que és lamentable, que ja estan casats. No, pare! Això ja és tot el cura i tot, però ja està firmat. Arruina tu reputació. El parabodes, ahí llega. Sí. Doncs fins aquí aquesta tutorial. Doncs bé, moltes gràcies, Marc. Farem cas del teu tutorial. Sí, si ho feu, aneu a la ruïna i ho expliqueu. Exacte, sí, sisplau. Moltes gràcies a tots. I a tu també, Marc. A tu. Estic fent temps, a veure si arriba el pedido realment.
I ara... És que em fa riure perquè mentre nosaltres som aquí molt feliços hi ha un pobre xaval que està molt apurat. Passant les putes, hi ha algú saltant-se semàfors, hi ha algú... Estan trucant, a més. Aparte, senyora! Jo deixaria un cap de cavall a l'entrada de dona de Sants. Com? Seguim. Teniu propina per donar-li? Aquí no donava propina, Sí, perquè quan torni potser no té sou, pobre, pel que li ha dit. Ostres. Bé, doncs arribem a l'última part del programa, la millor, perquè és el moment d'acomiadar. No sé, fem temps fins que arribi aquest bon noi. Home, no, que ja és tard. Ja és tard, Ja que ho vol gravarem. ploure. Jo soc molt de McDonald's. McDonald's molt millor, Sí. No, però McDonald's el domicili no ha arribat. Jo faria una canalització des de la màquina que fa McFlurries a casa meva. Home, pagaria tots els diners del món. Màquina de nuggets seria meravellós. Ignasi, quan arriba aquest punt del programa fem un repàs, una review del programa. Molt bé. Avui, com que tenim a tu com a convidat, ens agradaria que ens fessis tu aquest resum o aquesta valoració del programa. Què t'ha semblat? M'ha semblat... Bueno, jo m'ho he passat molt bé. L'únic que, clar, ha quedat un punt de... Hosti, que maco hauria estat Ja. no? L'hamburguesa entrant en directe. Però per altra banda... Que passi l'hamburguesa! Però per altra banda també em sento bé de... Tinc raó, no m'ho vaig inventar. No sóc jo sol. No sóc jo sol. A veure, podem parlar així més bé. Anem fent temps. Algú té alguna anècdota interessant per explicar, Toni? Bueno, pues jo És un bon clickhanger que per deixar-ho quiet, també t'ho dic. Com? Per seguir escoltant a les xarxes a veure què passa, saps? Sí. Jo farem stories Gravació, i foto sí. del moment en què arriba, si és que arriba, jo no sé saps què. Lo bo és que potser us arriba el dissabte per a l'Eurovisió, crec que estarà bé. També aprofitem aquest espai per si vols fer una mica de promoció d'alguna cosa que tinguis entre mans en aquests moments. No et sabria dir. Doncs la Ruïna, veniu, la gent que ha participat en el Ruïna o Inventades, si us plau, vingueu a la Ruïna i ja està, i promoció de la penúltima i gràcies per convidar-me, ja està, no sé molt bé què dir. I l'està passant, no sé, és un programa que fem per l'estat. I el xar un xaval que es diu Moji, va estar... Sí, em sona també. I el Charles Talk també, no? I el Charles Talks també, no, perquè ja no surto. Bueno. No, sí, el Charles Talks, que és el següent és el dia 1 de juny, que jo no hi soc, estic al Primavera Sound. I per què hi ha Champions? I perquè però ja no interessa. Ja no, que al final el Tottenham... Doncs ara sí que sí, us demanaria un fort aplaudiment per l'Ignasi per haver vingut avui a la... Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies, Ignasi, i menys important, però s'ha de dir, avui hem dedicat el programa a The Bells, el penúltim episodi de la sèrie Game of Thrones. Ignasi segueix sense saber què és això, però s'ha volgut incloure amb nosaltres. Tio, A tope. heu pagat el Burger King de Bells a tope, vamos. Campana sobre campana. Y sobre campana una. Muere un dragón y la Khaleesi se vuelve loca. Bravo! Spoiler! No n'he vist cap d'encara. Jo tampoc. Us voleu animar amb alguna altra Nadal? No, Perquè temps fins que arribi acabem la aquí, burguesa? sisplau. Doncs bé, dit això, recordeu que l'equip de la penúltima torna aquest dissabte amb l'especial La penúltima cançó, un nom de merda, per celebrar el Festival d'Eurovisió, i el proper dijous amb moltes més tonteries també tornem. Recordeu que comencem a les 9 del vespre, sí? No vaig equivocat. És igual. Si no us ho podeu perdre, quedem aquí a la penúltima. Fins aviat! Burger King. Sí, però spoiler. Está ocupado, por favor. No, dejamos un mensaje. Hola, buenas. Mira, soy Ignacio Taltabull, que quizá me conozcáis por otros pedidos. He hecho uno hace un rato, hace 1 hora y pico o así. Mira que lo cancelamos. No lo queremos porque nos vamos, ¿de acuerdo? No, decepción. Muchas gracias.